Al matí de diumenge a la Fira de Nadal s'ha despertat amb el so de les gralles. És la primera vegada que una formació musical d'aquest tipus toca per l'ocasió nadalenca. Una mostra més que la programació de la Fira creix en col·laboradors i activitats any rere any, tot i mantenir els grans clàssics. Restos de Sèrie van oferir el seu repertori a peu de carrer, un llistat de peces que només s'havia tocat a Sant Pol. El concert té com dos tipus de temes, uns que són del repertori habitual de cercavila i de concert normals, i uns altres que són d'un repertori específic que han fet de veneres, llavors els hem anat intercalant entre ells. Defugint de l'escenari i fent la música més propera, el quartet ha preferit col·locar les seves cadires a peu de carrer per fer sonar els instruments. Jordi Ayats, Toni Martínez, Pep Pou i Cesc Alexandri han estat els encarregats de portar un toc més de música tradicional a la fira, fent un recorregut per totes aquestes cançons. Ens hem tocat des de la Moixeranga del Gemesí, que és una peça clàssica d'aquestes, considerada l'himne oficiós del País Valencià, fins a maneres com ara la Vella Lola, que és de les clàssiques clàssiques, o Divina Perla de les Antilles, que és del musical aquest de Vall de Gom de l'any de Sant Joan. Hem tocat passos dobles, hem tocat un ball de bastons, que és la Milana. O sigui, un repertori molt heterogeni, però precisament que pensem que respon molt a la feina que anem fent nosaltres habitualment, que és tant d'acompanyar gegants, com de fer cercavila, com de simplement seure i tocar per la gent. Mentrestant, el Museu Arxiu Tomàs Balvei oferia una activitat per la canalla. La sala de dalt del museu s'ha convertit en una petita fàbrica d'elements de decoració nadalenca, on els artesans han estat els nens, amb l'ajuda imprescindible dels pares, clar. Entre les creacions, petites boles per guarnir l'arbre fetes amb llana o cintes fetes de galets i crispetes. L'objectiu era vèncer la temptació, no menjar-se-les i seguir la manualitat amb paciència. Acabades les dues activitats, tant musical com artesanal, passejant per la fira caminava una cara coneguda, millor dit, una gran cara coneguda, el capgròs de la Grossa de Nadal. Tant visitants com establiments no perdien l'oportunitat de fer-se fotografies amb ella i, per què no, intentar cridar la sort. Sí, ara hi arribem.